soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Ratón Pérez i estic aquí, la mar de contenta, per a contar-vos la història de Pip Períquez. Pip Períquez era una bola de plàstic petita i de color roig que estava a una cinta transportadora dins d'una fàbrica que es deia Plàstics Maripili. Al mig de la fàbrica hi havia una màquina, que era la màquina que tenia els motllos per a fabricar objectes diversos de plàstic. De plàstic se fabrica de tot. Damunt de la màquina hi havia dos altaveus grans. Els altaveus anaven donant les comandes, feien alguna cosa així com ding-dang-dong, ding-dang-dong, necessitem gots de plàstic. Anem a fabricar fins nova ordre gots de plàstic. I la màquina feia crac, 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 ficava un motllo per a fer gots de plàstic i au, vinga, gots de plàstic, un rere l'altre, de diversos colors, de diverses mides. A vegades necessitaven carmanyoles, a vegades necessitaven cistelletes. Si doneu una volta per casa veureu que hi ha una quantitat increïble d'objectes de plàstic. Així que Pip estava allà, a la cua, a la fila, esperant que li toqués, supernerviós. Perquè, esclar, aquell dia se la jugava tot. Aquell dia sabria quin seria el seu futur, quin seria el seu destí. Anava avançant, quan de cop se van encendre els altaveus i es va sentir ding-dang-dong, ding-dang-dong, fins a proper ordre fabricarem floreros, I Pip Períquez se va posar contentíssim. Floreros! Genial, no li havia pogut tocar un destí millor, perquè, clar, què se fa en un florero? Se li posa aigua fresca, quasi hasta dalt, un trosset d'aspirina, un ram de flors preciós i es col·loca damunt de la taula del menjador a sobre d'un tapet de ganxet. Clar, la gent quan entra diu «Oh, quines flors més boniques!» i s'atancen per a olorar-les i tothom està molt content. Pip estava entusiasmat. Anaven avançant les boles que anaven davant d'ell i anaven sortint per l'altra banda, florero, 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 i quan de cop ja li tocava a ell la cinta transportadora que es torna a aturar perquè anaven a donar una nova ordre. Cachis la mar salada! Tot just ara, si ara anava a entrar jo! I se sent ding-dang-dong, ding-dang-dong, fins a nova ordre anem a fabricar. Pip Períquez tremolant, nerviosíssim, què fabricaran? Què fabricaran? I els altaveus diuen, fabricarem orinals. Quina n'has dit? Pip Períquez va fer el possible per a no entrar dins d'aquella màquina. Allò era una injustícia, en allò no hi havia dret, a ell li havien dit florera, no li havien dit orinal, que pareix la màquina però ja... Que no, que la màquina no la van parar i que Pip va sortir a l'altra banda, paf! A orinal. Un orinal petit, de color roig, trist i totalment deprimit. Estava tan trist que quan el van portar a uns grans magatzems no el comprava ningú. El van posar a la secció per a bebès, al costat de cotxets i de biberons i d'aquest tipus de cosa. I allí va estar mesos i mesos ple de pols, fins que aquells grans magatzems van treure aquests tocs del damunt i el van passar a una botiga de poble. I a la botiga de poble també el van posar un lloc prominent de la botiga i tampoc el comprava ningú. El van posar en oferta i tampoc el comprava ningú. El botiguer al final ja estava fart de veure aquell orinal allà i se'l va vendre a un firaire. I el firaire va embotir dins de la furgo i va pensar, bé, almenys a multa poc ja l'acabaré venent. I anava a la furgo de poble en poble i de ciutat en ciutat. Ja sabeu, aquelles fires que es fan en dilluns a un lloc, en dimarts en un altre, i ell anava per allí intentant vendre tot el gènere que portava de plàstic. I sí, anava venent tot menys aquell orinal petit de color roig, que és que no el comprava ningú. Fins un dia que es va tensar a la parada un noi, així jovenot, i va agafar aquell orinalet i el va aixecar. Pip va tindre un sotrac, ell cap a dalt, agafat per algú de l'ansa, no l'havia passat mai. I aquell senyor, aquell noi, va dir al venedor, «Quan demana per este orinalet?» Perquè aquell senyor tenia una filla que estava a punt de complir 2 anys, que es deia Carolina, i va pensar, la Carolina encara porta bolquers, però clar, li haurem de traure aviat i necessitarem un orinal petitet. Este està molt bé,
Sembla molt bonic, segur que a la Carolina li agrada, a més el roig que és el seu color favorit. Total, que el firaire, quan va veure que el que volia comprar l'orinal i que ja feia temps que el duia amunt i avall a la furgoneta i no el comprava ningú, va dir, mira, dona'm 90 cèntims i és teu. I el noi ho va trobar la veritat molt bé de preu, així que va donar els 90 cèntims i es van portar l'orinal cap a casa. Aquella tarda li van explicar a Carolina el que havia de fer l'orinal. Li van treure els bolquers i Carolina estava entusiasmada amb moltes ganes de demostrar als seus pares que ja era una xica fadrina, que era una noia gran i que ja sabria fer pipi tot soleta dins d'aquell orinal. Ai, carai! Carolina seguia correctament totes les instruccions que li havien donat sons pares. Quan tenia pipi, cridava «Tinc pipi!» i anava a buscar l'orinal. Però és que l'orinal mai estava allà on l'havia deixat. Era com si aquell orinal no volgués que li fessin pipi dins i s'estés escapant i amagant sempre. Clar, Carolina no es podia aguantar més, començava el «que me pixo», que ja s'havia pixat. I així no demostrava que era una xica fadrina i que era una noia gran, clar. Així van passar un dia, i dos, i tres... Carolina cada vegada estava més empipada en aquell orinalet. Però com que era molt llesta, va pensar, no me la jugaràs més, orinal, prepara't. I aquella tarda se va veure un got així de gros d'aigua i suc de taronja. I més tard, quan li van donar el berenar, un got de llet ben gros. I tenia unes ganes de fer pipi enormes, però no dia res. Dissimulava jugant en un cotxet i en una nina, cap aquí per a mirar on estava l'orinal, cap allà per a mirar on estava l'orinal, que no se li pogués amagar. I quan ja no es va poder aguantar més de cap manera, no va cridar «tinc pipi» com feia. Esta vegada va saltar en planxa com un porter de futbol, va atrapar l'orinal per una ansa i el va pujar corrents cap a dalt, segona vegada que volava Pip agafat per algú, però poc li va durar d'anar cap a dalt, perquè de seguida Carolina el va posar cap a baix, se li va sentar damunt i va fer pipi, i pipi, i pipi, que quasi se'n sortia. I quan va acabar, tota contenta, llavors sí que va cridar «Papa, mama, he fet pis dins de l'orinal!» I bueno, van vindre els pares corrents, van agafar Pipi molt de compte i el van posar dalt de la taula del menjador, fent-li un munt de besitos i petons i abraçades a la Carolina, dient-li que era una xica fadrina, que era una noia gran. Van cridar els iaios, van cridar els veïns de la porta del costat, tothom al voltant de la taula mirant a Pip, contentíssims. Pip estava que no s'ho podia creure. Però què passava en aquella família? S'havien tornat tots bojos, però si ell era un orinal, si estava ple de pipi. Bé, el cas és que Carolina estava tan contenta que duia un somriure com d'arc de Sant Martí que li arribava d'orella a orella. I Pip per primera vegada va notar com unes pessigolletes dins de la panxa d'orinal i algo que no sabia perquè no li havia passat mai, però de cop era feliç. Estava molt content. I no va ser l'últim dia de la seva vida que va estar content. Carolina va créixer molt ràpid, així que aquell orinalet menudet el va necessitar molt poc per a fer-li d'orinal. Però el va seguir tenint i li va donar altres utilitats. Aquell orinalet petit de color vermell va servir de vaixell pirata a la banyera quan se banyava Carolina i jugava a guerres pirates. Va servir, com que era roig, de casc de bombers quan Carolina i les seues amigues i els seus amics jugaven a incendis. Va servir quan jugaven a circ per a fer de tambor en 2 culleres de fusta, buah, com tocava Pip. Va servir quan marxaven a l'estiu a casa de la iaia, a la platja, Carolina el prenia sempre, perquè en Pip se feien uns castells de sorra formidables, Orinalàndia al costat de la mar. Quan Carolina ja es va fer més gran i va anar a l'escola a fer primer, li va anar perfecte. Lo tenia damunt de l'escriptori, a casa, per a fer els deures, ple de llapisos, de colors, de bolis, tot el que necessitava. Ja veu que Pip s'ho passava força bé en aquella família i en Carolina, fins que va arribar la nit més feliç de la seva vida. I la nit més feliç de la vida de Pip va ser una nit de Nadal. A les vacances de Nadal, una nit de Reis. El 5 de gener van avisar a Pip que l'omplirien d'aigua fresca i el posarien al balcó per si els camells dels Reis tenien set. I al costat van ficar una plàtera, una safata, en uns quants dolços i uns gotets de vi dolç
per a que els patges i els reis poguessin recuperar forces d'aquella nit, que aquella nit tenien moltíssima feina. I dins de casa, al costadet del balcó, van posar les sabates de tota la família, per a que els reis calibressin les mires de la gent que hi havia dins i, d'acord amb les cartes que havien rebut, anessin entrant els regals. Total, que Pip estava allà fora al balcó mort de fred, l'aigua quasi a punt de glaçar-se, quan de cop a la casa ja dormien tots, feia moltes hores, va veure que arribaven els reis, els patges, els camells. Els camells van veure l'aigua que tenia Pip. Els reis van tastar els dolços, van fer un glopet de mistela i van entrar a casa a deixar els regals, sense fer ni gota de soroll. I quan van sortir, Pip estava així, meravellat, no s'ho podia creure. Quan van sortir, al damunt, el rei Melchor, que era molt despistat, va dir: «Ui, però si jo m'he deixat una cosa, si a mi me queda un regal!» I va traure de les alforges del seu camell un ram de margarides. I va agafar aquelles margarides i les va posar dins de Pip, en l'aigua que quedava encara que no havien acabat de beure els camells. I va traure una cinta de color verd, lluent i llampant molt bonica, i la va lligar al voltant de Pip en un llaç ben xulo al davant. I allí se li va fer de dia a Pip, al costat del balcó, i finalment era un florero. I conte contat, conte que s'ha acabat. Així que, fins al proper. Adéu!